Hola Trovatubers, benvinguts de nou al meu canal i moltes gràcies per estar un vídeo més ací. En el vídeo d'avui parlarem de Sor Isabel de Villena. ¿Es la obra de Sor Isabel de Villena una obra feminista? ¿Quién era Sor Isabel de Villena? Es la primera escritora coneguda de la literatura valenciana. Sor Isabel va néixer l'any 1430 a València. Era filla bastarda del marqués de Villena, don Enrique de Villena, un noble de l'època. Y era cosina de la reina María. Son pare va morir quan ella era molt menuda i ella es va quedar amb la seva cosina María, la reina María. Als 15 anys, Sor Isabel va entrar voluntàriament al convent de la Santíssima Trinitat de València, que anteriorment havia fundat la seva cosina, la reina Maria, que va portar les Clarisses de Gandia a València. Va ser ahí quan Sor Isabel va perdre el seu nom original, en el que l'havien batejada, Elionor Manuel, i va començar a dir-se Sor Isabel de Villena. Uns anys després d'estar al convent, uns 10-15 anys després, Sor Isabel va ser nomenada abadesa del convent i se sap que va exercir de manera molt eficient el seu càrrec, que és a dir, que estava molt preocupada perquè les monges del seu convent seguiren la fe de les Clarisses i totes les normes que havien dictat. A més, la reina Maria havia mort, però ella es va encarregar d'acabar les obres del convent. Sor Isabel va ser una dona molt respectada per tots els intel·lectuals de l'època gràcies a la seva intel·ligència i intel·lectualitat també. El convent de la Santíssima Trinitat va ser el punt neuràlgic de tots els escriptors de l'època valència. Però anem a la part important, la seva obra, La Vita Christi. La Vita Christi és l'única obra que es conserva de Sor Isabel de Villena. Es va publicar a l'any 1497, 7 anys després de la seva mort, i va ser publicada gràcies a l'abadesa que la va succeir, Sor Aldonsa de Montsoriu. La Vita Christi és una vida de Crist, com el nom indica. Sor Isabel la va escriure per il·lustrar les monges del seu convent. L'estil és molt curiós perquè utilitza un llenguatge molt senzill, evita conscientment els cultismes pensant en les persones que l'han de llegir. Però la Vita Christi de Sor Isabel no és una Vita Christi qualsevol. Per què? Perquè està contada des del punt de vista de les dones que envoltaven a Crist. És molt curiós veure com l'obra comença amb el naixement de la Verge i acaba amb la seva assumpció al cel. Sor Isabel dota l'obra de feminitat. I és ara quan arribem a la gran pregunta. És l'obra de Sor Isabel de Villena una obra feminista? Protofeminista? La veritat és que és un poc difícil parlar de feminisme al segle XV quan el feminisme no existia encara, almenys com a moviment organitzat. El que està clar és que la feminitat està present en tota l'obra. Les protagonistes són dones i se les presenta en característiques que, almenys en aquella època, estaven associades directament al caràcter femení. Predilecció per la maternitat, molt d'amor pels xiquets, l'ús de diminutius en el seu llenguatge a l'hora d'expressar-se. Si tornem a pensar en la qüestió feminista, i així arribem a un punt que m'agrada molt, es pensa que la Vita Christi de Sor Isabel era una resposta a l'Espill de Jaume Roig, que una obra que tots coneixem perquè és l'obra misògina per excel·lència de la nostra literatura. Doncs es pensa que Sor Isabel, que coneixia Jaume Roig perquè era el metge del convent de la Santíssima Trinitat, escriu la Vita Christi com a resposta a tota la misogínia de la seva obra. I també un poc a totes les obres misògines de l'època. Si la literatura misògina presenta les dones com a febles, ella les presenta com a valentes. Si la literatura misògina parla de les dones com a aliades del dimoni, ella les presenta com a persones íntegres i honestes. Com a conclusió, si analitzem la Vita Christi de Sor Isabel de Villena, no hi ha cap dubte de que estava enfrontant-se a tota la literatura misògina de l'època. No us sembla increïble que una monja de clausura al segle XV ja tinguera el valor d'enfrontar-se a tot això mitjançant la literatura, l'art? Dit tot això, va ser Sor Isabel de Villena una monja feminista, protofeminista?
Escriviu-me per ací els comentaris el que penseu. Moltes gràcies per estar ací. Ens veiem al pròxim vídeo. Ja sabeu que podeu parlar amb mi pels comentaris, per Instagram o per correu electrònic. Ens veiem prontes!